Jo us faré la presentació de l'eina i us explicaré una miqueta les funcionalitats que hi ha. La meva idea és, amb aquesta eina podeu actuar amb dos barrets, amb dos perfils, o bé sou les persones que heu designat, o feu un vistiplau, una autorització, o bé sou les persones que genereu el flux de la petició de signatura. En principi, la petició de signatura, com deia, com estava comentant la Rosa, és quelcom que està pensat que s'haurà d'integrar amb els back-office, amb els sistemes d'informació. En principi, com que veig que quasi tothom té sistemes d'informació, m'imagino que això no serà tant. La nostra idea, bàsicament, és aquesta, que només sigui bàsicament per signar. La idea és que, si estiguéssim parlant del port de signatures d'aquí un parell d'anys, estigués bàsicament integrat en sistemes d'informació. Per accedir al port de signatures, hi ha un link que ja us passarà a la vostra àrea d'organització quan contacteu amb ells. És per internet, no és una eina que sigui interna a la Generalitat, per internet, és a dir, des de casa hi podríeu accedir. I és amb les credencials corporatives d'ATRI, de GICAR, que serien... Ara ja entrarem les credencials menes d'ATRI. I ja veureu, la pantalleta inicial és ja aquella pantalla que us ha ensenyat la Rosa, que hi havia aquella diapositiva. Jo, la primera pantalla, això em va bé explicar-vos-ho, la primera pantalla que em surten com dos perfils, perquè jo estic delegat per una altra persona. És a dir, si vosaltres no esteu en aquest circuit de delegacions, us sortiria directament la pantalla inicial amb el vostre perfil. I en aquest cas podria entrar amb el meu propi perfil, de Francesc Romagosa, o amb aquesta altra persona que m'ha delegat, m'ha donat una sèrie de permisos. Ja veurem després ja faré un momentet el canvi d'usuari, veureu que no tinc totes les funcionalitats que tindria com a titular, podríem dir, de l'entrada. Entraré com a meu perfil d'usuari. Això, perfecte. Aquí l'únic que veureu vosaltres, la diferència serà que això d'administració no ho veureu, jo soc administrador funcional, per tant tinc una sèrie de... El que veureu vosaltres és bàsicament tot això sense aquesta pestanyeta d'administració. Aquesta és la pantalla inicial, és la que crec que es veu. No es veu tota, veig, amb aquesta pantalleta, s'hauria de... No està ben... En principi, a grans trets, què teniu, què observeu aquí? Hi ha diverses zones, si us hi fixeu és molt similar, si teniu un Gmail, és molt similar a la idea del Gmail, que ho tingueu tot estructurat amb una pantalla central, que seria, podríem dir, l'escriptori, on treballareu. Ja veureu que aquí accedirem a les peticions de signatura i des d'aquí també generarem les peticions de signatura. Té aquesta part central, ara hi entrarem. Hi ha un lateral, el lateral diem esquerre, que és on hi ha tota una sèrie de links, d'accessos directes, per poder fer cerques, per poder anar a peticions prioritzades, les peticions que m'ha enviat, etc. Ja hi entrarem també. Hi ha una altra part que és aquí dalt, que podria ser una part informativa. Aquí surt el meu nom, si cliques aquí ja ho veurem, hi ha el meu perfil, hi ha les dades bàsiques del meu perfil. En aquest cas, com que jo participo en delegacions, estic delegat per una altra persona, puc canviar d'usuari, aquí podria accedir, si jo soc el cap de servei i el meu subdirector m'ha delegat per qualcom, podria aquí entrar en nom del meu subdirector. Hi ha una part de documentació, ja us ho podeu imaginar, aquí us mostrarà tota una sèrie de manuals d'usuari, hi ha el manual típic d'usuari, i després hi ha tota una sèrie de manuals que potser aquí estiguin temes d'integració li interessaran més específics, més tecnològics, però no hi entrarem. L'idioma, crec que hi ha el català, el castellà, els quatre idiomes típics. Un motor de cerca, després hi ha un motor de cerca més avançat i aquí hi ha tota una part de menús personals. Hi ha el vostre perfil, com fer les delegacions. Hi ha una part de calendari que és com l'Outlook, que té una part d'anar indicant tasques, és una funcionalitat més, ni molt menys la més important. Començaríem, jo aniria amb el barret de signatari, intentaré fer una signatura. Jo si fos en aquest cas la persona que m'han de portar el meu port de signatures, de fet el port de signatures és això, és a dir, quan deia la Rosa aquella carpeta vermella, és de vermella, i aquella negra, la carpeta vermella, de fet ja és vermella això i negra, i els colors corporatius ja encaixa bastant, doncs aquí tindríem la safata d'entrada, que seria com un correu electrònic totes les peticions que teniu de signar, és a dir, totes aquestes peticions, dic de signar o de fer un vistiplau, el vistiplau és la mosca, la mosca, que us he de dir que la mosca no queda en el document final, és a dir, queda en el circuit, com veurem, tot el circuit, tot el flux d'una signatura
es veu qui ha fet un vistiplau, qui no ha fet un vistiplau, qui ha fet una assignatura i tal, però el document PDF en si, el document PDF només integra les assignatures. O sigui, el vistiplau és una, bueno, no sé, és un invent que tenim nosaltres, però amb un document... No, ja... No, el que passa transcorreguts els 100 dies és que s'eliminen els documents adjunts a la petició, però la informació del flux d'aquella petició queda en el sistema. Sí. Sí. Recorda que això no és un repositori, allò que dèiem, d'informació, de documentació. Això tu tindràs, ja veurem, quan hagi signat un document, aquest document, teòricament, les persones que intervenen en el flux l'han d'agafar, se l'han de baixar en el seu sistema d'informació, l'han de guardar i punt. Al final el que quedarà al port de signatures, hi ha durant 100 dies o menys, ja veurem, que et queda el document signat. És a dir, tu pots recuperar el document des del port de signatures, però en principi aquesta no és la funcionalitat del port de signatures. Això ho tindràs en el teu sistema d'informació. Com que no és un repositori, al cap de 100 dies es perd aquest document. Però això no vol dir que es perdi el flux. Tu allà podràs veure, doncs mira, aquesta persona va fer el vistiplau, aquesta persona va signar. El que no veuràs és el document perquè ja l'hauràs arxivat. Més coses, a veure, continuem amb el tema aquest. Com us deia, aquí tenim tota la pantalla, una pantalleta que pot haver-hi fins a un màxim de 50 peticions. Cada petició, bueno, és una petició que m'han enviat a mi, fins i tot la puc generar jo mateix, on he anat a indicar, si el tinc en la safata d'entrada, que jo ja ho puc signar. Que jo puc signar vol dir que hi ha gent abans que ja ha signat o fet el vistiplau i em toca a mi. Doncs quan em toca a mi, m'arribarà la meva safata d'entrada. Penseu que quan em toca a mi rebré també un missatge en el meu correu corporatiu. Enricat.cat rebré un correu que em dirà tens una petició de signatura, perquè si no, a veure, la gent no hi entraria, no? Doncs allò li fa un flash i llavors és quan tu entraries en el port de signatures per signar. Deia la Rosa abans, podem signar de dues formes. Signem d'una forma, no? Però el port de signatures permet el que diem la signatura, no diré massiva, però sí que permet signar blocs de peticions. I ja us ho podeu imaginar. Si veieu aquí teniu un checkbox a cada petició, vosaltres podríeu anar clicant en aquest checkbox o aquí dalt, si ho cliqueu, serien tots. Jo aquí en tinc poques, tinc cinc peticions, però en podria tindre fins a un màxim de 50. Per tant, jo de cop podria signar 50 peticions de signatura. I els documents que fossin necessaris. Penseu que en cada petició de signatura pot haver-hi fins a un màxim de 5 documents. Hi ha una limitació de 19 megas, no establerta per porta signatures. De fet, el porta signatures és indiferent al pes del document, sinó quan es fa la validació amb el consorci, quan hi ha aquesta limitació d'allò que dèiem abans del P6, no? Doncs hi ha una limitació de 19 megas. No? Jo puc signar, per exemple, podria agafar-ne 3 i clicaria aquí, ara no ho faré, clicaria aquí i se m'obriria el certificat. Em detecta, si fixeu des de fora, jo no sé si estic signant o si estic fent un vistiplau. Si ho faig automàticament, si hi ha alguna signatura, algun cas de signatura, em sortirà el certificat digital i l'hauré de seleccionar i faré la signatura. I automàticament em signarà tots els documents que hi ha en aquestes peticions que he seleccionat. Òbviament, el més correcte, no? Clar, depèn de la casuística, no? Però el més correcte és entrar a la petició que com tingui i analitzar la petició de signatura que tens i signar-la, no? Quina informació podeu observar amb una petició de signatura? Primer, hi haurà un títol, no? Que us indica aquí una data, és a dir, aquesta prova, bueno, aquí hi hauria l'expedient de contractació, no sé què, hi hauria aquí aquest titulet, quan es va crear això. M'ha arribat a mi perquè en aquest flux només hi ha dues persones, jo, Francesc i Jordi. La primera persona ha de fer un vistiplau, si us fixeu aquí només em deixa fer un vistiplau. Si jo hagués de signar, en aquest flux estigués com a signatari, qui em posaria a signar? Ara entrarem en més peticions, eh? Farem una ràpida repassada per les opcions que hi ha, no? El Jordi en aquests moments no veu, és a dir, no té aquesta petició en la seva safata d'entrada. Si el Jordi ara hi entrés, aquesta segona persona que hi ha al flux de signatura, ell ho veuria que està encara esperant, està en un altre estat, no ho veuria en la seva safata d'entrada. Per què? Perquè abans prèviament jo he de fer el vistiplau, en aquest cas concret, on en cas que fos necessari signar. Per tant, no passaria, diguem, a l'altra porta signatures del Jordi fins que jo, Francesc, no hagués signat o hagués fet el vistiplau. Què més veieu aquí? En aquest cas concret és una petició que té una data de caducitat, caduca demà. És a dir, el peticionari, ja ho veurem després, quan genera una petició de signatura, li pot marcar una data de caducitat. Això és una miqueta per avisar a la persona que ha de signar que estigui al tanto, no? De dir, escolta, que això caduca demà, per tant, hi ha 10 persones, tu ho hauries de signar.
és una miqueta trampa, perquè el peticionari pot desfer aquesta data de caducitat i tornar a ressuscitar la petició de signatura, no? Però bueno, en tot cas s'indica que aquesta és una petició amb una data del dia 5 d'abril. Aquí m'indica que jo ho he llegit. Si jo hagués fet un vistiplau, aquí em diria, bueno, has fet un vistiplau. Segurament jo no ho veuria amb la meva safata d'entrada. Hi ha un missatge, aquest és el missatge del correu electrònic, no? El missatge que posem, el contingut del missatge. Aquí hi hauria l'assumpte, doncs aquí hi hauria el missatge del correu electrònic. És una prova. I aquí hi haurien els documents a signar. Aquí n'he posat un, que el transforma en PDF. Aquí n'he posat un, aquest seria el document que jo hauria de signar. Aquí, annexos, és que jo amb una petició de signatura puc adjuntar, puc veure, com deia també la Rosa abans, puc veure una sèrie de documents per signar i també puc veure uns altres documents que estan annexos, que són documents que acompanyen a la petició de signatura. És el cas típic que vosaltres, bueno, hi ha una resolució, però hi ha un informe tècnic al costat que no s'ha de signar, però que la persona signatària li interessa o considereu que li interessa que tingui aquesta informació addicional. Bueno, estaria aquí. El global de tot, repeteixo, 19 megas, no podria passar d'aquest pes. També seria el cas, per exemple, una assessoria jurídica, no? Que ha de signar el responsable de l'assessoria jurídica i adjunta el seu informe. Pues adjuntaria aquí l'informe de l'assessoria jurídica. Seria un cas. Va. Hi haurà infinits casos d'ús. No? Més coses. Aquí hi ha un altre camp, si s'ha ficat, tipus de document, contractació. Així ja veureu que generalment no surten. Això són metadades o són... No, no, etiquetes, no Marta? Més que metadades, sí. Que és un tema més arxivístic. Sí. Tot i que aquí posem metadades, són etiquetes. Això és quan genereu, ja ho veurem també, quan genereu una petició de signatura, podeu crear etiquetes de documents per després, per classificar aquesta petició. No? Jo aquí vaig crear, quan vaig generar aquesta petició, una etiqueta que era tipus de document, dos punts, contractació. Perquè imagineu-vos que vosaltres esteu treballant en documents de contractació, documents de personal, documents de recursos, del que sigui. No? Pues després ja veurem que... Ja tenim l'idea que això ens pot ser útil després per fer cerques o per classificar la documentació, etc. No? Pues per això es crea. En aquest cas, aquesta petició jo em vaig crear una. Ja veureu que no és necessari tampoc. I finalment hi ha aquesta opció d'inserir comentaris, veure comentaris. Bueno, jo estic en el flux de signatura i vull posar un comentari pel proper o pel que sigui. No? Vull dir, pues estic d'acord amb això, però etc. No? És a dir, la gent que estigui participant en el flux de signatura podrà veure els comentaris que s'han anat posant, no? Ho tindríem també. Per tant, aquesta seria tota la informació, crec que no em deixo res, tota la informació que vosaltres veuríeu si no feu la signatura allà en massa, no? en cascada. No? Si realment feu una signatura que entreu a la petició, aneu a signar, bueno, més informació jo crec que ja no és necessari. No? Òbviament podríeu veure el document. Aquí teniu una lupa. Em puc baixar el document i veure'l, seria el típic. No? Però també puc... Aquí hi ha un visor, que ara no hi entrarem perquè s'obriria un altre pantall i tal, no? Però aquí hi ha un visor que veuríeu el document que aneu a signar. Una altra cosa, podem signar o fer el vistiplau, en aquest cas farem un vistiplau, també podem rebutjar. Si rebutgem el que us demana, ara hi entraré, us demana que indiqueu el motiu. Hi ha uns motius taxats, si els administradors funcionals podem ficar els típics motius, falta documentació, falta no sé què, però després ja veureu que hi ha un camp de text lliure, que cadascú pot indicar la seva causa. Si entréssim aquí, rebutjar, doncs aquí ara n'hi ha dos, però bueno, a Marta ja anirem posant els motius a mesura que es vagin generant. No? I aquí jo posaria el motiu de rebuig. No? Ho desaria i estaria ja, i ho tornaria. I llavors, bueno, seria una petició, una signatura rebutjada. Això de crear còpia també és interessant. Això surt amb les peticions de signatura, al signatari li surt quan aquest signatari ell mateix ha generat la petició de signatura. Si jo no hagués generat aquesta petició de signatura, el remitent sóc jo. Sóc jo que me l'he enviat a mi que faci un vistiplau i l'envio a una altra persona que faci una signatura. Com que l'he creat jo, podríem dir que tinc cert control sobre aquest flux de signatura. Puc una miqueta... I una de les coses que puc fer, que em puc aprofitar, és crear una còpia d'aquesta petició. Això crea una petició exactament igual que la que he generat, excepte que no t'hi adjunta el document que s'ha de signar. Això està pensat quan la mateixa petició s'ha d'utilitzar diverses vegades amb diferents documents. Doncs vas aprofitant, és una funcionalitat que pot ser útil. També s'hauria de veure la casuística de cada cas. No? En aquest cas, bueno, jo faria un vistiplau. Una altra opció que tinc, com que jo he generat la petició, és eliminar la petició. També podria modificar el flux. Si modificar el flux, òbviament, ho pot fer qui ha generat la petició, que és, podríem dir, el propietari de la petició, no? Ara, això no vol dir que puguis modificar tot el flux. Òbviament, si és un flux que intervenen 7 persones,
Una primera ha de fer un vistiplau, tres han de fer un vistiplau correlativament, no? Després el quart fa una assignatura i el cinquè fa no sé què, etc. Pues jo puc modificar a partir de qui no ha actuat. Pues mira, la cinquena persona que havia de signar m'he equivocat i ni que les altres ja hagin actuat, ja hagin fet el vistiplau o hagin fet el que sigui, jo podria modificar aquestes persones. Sóc el que ha generat la petició. I res més, aquesta pantalla, jo crec que ara faria el vistiplau, ho rebutjaria o crearia una còpia, és igual. No? Més casos durs, i crec més senzills, aquest ja era un cas una miqueta més, és, per exemple, això, aquest cas mateix, aquest cas és, aquest seria similar, no, també és una, diríem que tenia una signatura, sembla que aquest de la Marta. Aquí també tinc un vistiplau. Aquest, per exemple, sóc jo, i la Marta que fa la... Doncs, per exemple, en aquest cas jo no he creat cap metadada, no hi ha cap data de caducitat. Aquest cas és un cas que, a més, jo no l'he creat, aquesta petició jo no l'he feta, l'ha fet una altra persona, i fixeu-vos que no puc ni crear còpia ni puc modificar aquesta petició de cap manera. Seria... Probablement aquest serà el cas normal que veurà el signatari no ha creat la petició. La imatge que ell tindrà quan vagi a signar quelcom serà aquesta imatge, no serà la que us he ensenyat. La que us he ensenyat abans era la més completa, totes les opcions estaven allà. Aquí seria la imatge potser més usual. Tots aquests són vistiplaus. Agafem-ne una, per exemple, que haguem de signar. Aquesta mateixa. Aquesta mateixa, si no està caducada, probablement. Aquí és el cas típic de signar. Aquí hi ha una persona, la Marta, precisament, que va fer un flux que primer ella feia un vistiplau i tot seguit jo havia de signar. Bueno, doncs en aquest cas concret, la primera safata d'entrada on va anar a petar aquesta petició va ser la seva, la de la Marta. Ella va fer el vistiplau i en aquell moment, jo que estava esperant, em va arribar la meva safata d'entrada. Ara jo tinc la meva safata d'entrada i jo podria signar. Aquí hi ha un parell de comentaris, si us hi fixeu, veure comentaris, aquí hi ha dos comentaris que en el seu moment es van posar, podria haver-hi aquí arxius annexes, podria entrar, podria analitzar bueno, aquest document, que crec que, Marta, és la xarxa de metro, la xarxa de metro de Barcelona, o sigui, és un document que no és molt important, bueno, es pot signar, no? I ara jo, bueno, abans hi he entrat la TECAT i provat, perquè a vegades això també no... I ara aniré a signar aquest document, ara entraria a signar el document, ara m'està cercant el certificat, si tingués menys d'un certificat a l'ordinador, me'l detectaria. Ara és quan hem de creuar els dits i que realment trobi el certificat, perquè aquest a vegades són els problemes més. M'ha trobat el certificat, és la TECAT, la TECAT que ha entrat en la ranura de l'ordinador. La signo. Com? Aquí ja està, carai, va molt ràpid i tot, m'espanta. Signaria. I ara ens sortirà bueno, que aquesta petició ha estat signada i em sortiria de la meva safata d'entrada, no? I em aniria a petar a la safata de completades. Ja està signada correctament. Veieu aquí, ja no la tinc i hauria d'anar on ha anat a parar. No? Si hi hagués una altra persona en el flux, jo acabava aquest flux. Si hi hagués una altra persona, aniria a la persona següent del flux, aniria a la seva safata d'entrada. No? En aquest cas concret, bueno, jo era l'últim, ja ho tinc a completades, perquè ja és una petició que ha acabat. Estarà per aquí, és aquesta petició, òbviament aquesta petició, jo què puc fer amb aquesta petició? Ja no puc fer res més, puc descarregar el document signat, el puc arxivar, abans ho estàveu comentant, no? Per arxivar una petició, potser arxivar no és, pot donar la idea no? De que estem arxivant amb un sistema, no estem arxivant amb un sistema de gestió documental, de fet arxivar aquesta petició vol dir, i en la nova versió que pugem a producció, vol dir que fins i tot es perdrà el document signat. O sigui, quan passeu a arxivar, el que realment s'està arxivant és el flux, no tant el document. En aquests moments encara està operatiu i realment estem arxivant tot. Estem arxivant durant 100 dies, no? Indefinidament, de moment, estem arxivant això. Però bueno, això de cara no sé, a la propera versió, que pujarà potser d'aquí un mes, quan arxivem el document es perdrà el document que s'ha signat. Per tant, prèviament, i això és important, prèviament aquest document l'haurem d'haver guardat en el nostre repositori, el que tingueu, no? Si teniu un back office o, bueno, o la unitat de xarxa que tingueu. Més coses. A veure, des del punt de vista de la safata d'entrada, poca cosa més. És a dir, ja veieu que signar, abans crec que deies que era una eina molt usable i tal, realment és una eina molt usable per la persona que ha de signar un document. No té, és a dir, és,
Yo diría que es como ver un correo electrónico y si estás de acuerdo con lo que estás viendo, o signes o haces el vistiplau y ya está. Vull dir, no té... Y ahora que té potser una mica més complicació y es lògic porque ha de fer una petició de signatura, que es lo que os enseñaré ahora. Si yo ahora entrec el barret, ya no soy el signatario, ya no soy la persona que ha de signar la documentación, sino que soy la persona que ha de generar la petición de signatura. Yo aniría a aquest menú que os digo que hay a la izquierda, ¿no? Y la primera opción es redactar. Es como si fuesen... También veureu que a redactar es muy similar a un correo electrónico. Yo diría que es como un correo electrónico aumentado una miqueta amb una serie de camps adicionales propis de una signatura, de un proceso de signatura. Si anem a redactar, veureu, hi ha dos opciones. Bueno, hi ha una opción de redacción simple y una opción de redacción avanzada. La avanzada, ya os lo podeu imaginar, es la simple, una miqueta corregida y aumentada, ¿no? Amb 4 o 5 camps més, diguem que adicionales. ¿Qué heu de fer per redactar una petició de signatura? És obvi, ¿no? Heu de, primer de tot, indicar quines persones han d'intervindre en aquest procés, és a dir, quina persona ha de fer el vistiplau o quines persones han de fer el vistiplau, quines persones han de signar. O sigui, moltes vegades serà quelcom tan senzill com el que us he ensenyat abans, ¿no? Que hi ha una persona que fa un vistiplau, una validació, i una altra persona que signa. També pot ser una oficina que hi hagi 4 o 5 persones. O sigui, que aquest informe tècnic, mira, el poden signar 5 o 6 persones, poden fer el vistiplau 5 o 6 persones i després hi ha el CAP que fa la signatura. També es pot fer això, ¿no? Però bueno, o poden ser peticions, fluxos de signatura, per parlar en propietat, parlem de fluxos de signatura, molt complicats. És a dir, pots fer que hi hagi 20 persones que signin individualment el mateix document, pots fer que hi hagi 10 persones que signin correlativament el mateix document, pots fer que hi hagi una persona que faci un vistiplau, després un grup de 10 persones que alguna d'elles faci una signatura i passi a una altra persona que faci una signatura. O sigui, totes aquestes combinacions i més, allò que diem imaginació, no? Totes aquestes coses, aquests casos d'ús, el porta signatures els admet, no? Per tant, d'entrada jo faria un flux de... Hauria d'anar indicant les persones, repetint, si pogués, que si em poso jo mateix, si entrés al meu cognom, aniria entrant... Aquí ja veieu, hi ha un sistema de cerca automàtic, no?, que va detectant, a mesura que aneu introduint les vostres dades, el vostre nom, el vostre cognom, va detectant amb tots els usuaris registrats, us va cercant, fins que us localitza. En el meu cas, bueno, ja m'ha localitzat. Us he de dir que si... Abans parlaven de la gestió d'usuaris. Això funciona, en principi, que vosaltres heu d'anar a la vostra àrea d'organització, que es posarà en contacte amb nosaltres, ens passarà la gent que ha d'usar el portasignatures. I llavors, el que fem nosaltres és precisament entrar la gent en aquest repositori d'usuaris que permeten que vosaltres sigueu usuaris del portasignatures. Si això no ho fem, no hi sereu aquí. Per tant, no us trobareu. És a dir, si voleu enviar una persona de qualsevol departament que no està en l'univers del portasignatures, no sortiríeu. Això no vol dir que no pugueu introduir fins i tot el seu correu electrònic i rebrà un correu electrònic. El portasignatures és una estàndard que l'enviaria. El que passa que no, com que no hi ha accedit mai aquesta persona a la portasignatures, aquesta petició es perdria. Rebria, seria una miqueta absurd, aquesta persona rebria el seu correu electrònic, podríeu entrar aquí al correu electrònic, rebria un missatge en el seu correu electrònic que té una petició a la portasignatures, però com que no hi ha entrat mai, es perdria aquesta petició. Per tant, la primera regla del portasignatures, qui la vulgui usar, que es posi en contacte amb la seva àrea d'organització, que es posarà en contacte amb nosaltres, i la Marta i tal, bueno, i la gent de solucions del CTT, el donarà d'alta. Això també és important, perquè en aquest registre inicial, això crec que us he comentat la Rosa abans, amb aquest registre inicial, a més de posar el nom correctament, ficar bueno, una sèrie de dades, posem també el departament. Jo, per exemple, ho vaig fer malament. Em vaig registrar el primer cop, jo mateix em vaig registrar el primer cop, i aquí em surt default. Default vol dir que no tinc entrat al departament. M'hauria d'entrar a Marta, si no... Però jo soc un mal exemple perquè, teòricament, m'hauria d'haver entrat les dades i m'hauria d'entrar també. Si entréssiu vosaltres, fins i tot podríeu autoregistrar-se, entraríeu així i entraríeu malament i amb uns, diguem, i amb uns permisos menors. Per tant, primera regla, gestió d'usuaris. Aquesta gestió d'usuaris amb l'àrea d'organització i amb nosaltres. Primer, jo he ficat aquesta... Ara construiré un flux molt senzill. He posat com a destinatari el primer que seré jo. Si no poso res, sóc una persona que ha de signar. Jo aquí podria indicar que no vull signar, sinó que vull fer un vistiplau. Llavors ficaria aquesta de baixa, de alta. Això vol dir visto bueno, no? És el vistiplau.
voldria dir que jo he entrat en aquest flux i sóc una persona que ha de fer un vistiplau. Ara vull que després de jo fer un vistiplau, la Rosa, a veure si trobo, o la Marta, a veure si trobo. La Marta, aquí entraria el d'això del correu electrònic entre la Marta, etc. I la Marta seria després qui em faria, bueno, podríem fer una assignatura, o la Rosa faria una assignatura, etc. Suposo que ja veieu que això és una miqueta complicat i farragós. No és el mateix posar un correu electrònic que poses una persona i tal, i després poses una altra persona, la vas seleccionant i va enviant el correu electrònic a tothom. Aquí, a diferència d'un correu electrònic, estem fent un flux. No? Estem fent un flux de persones que han de rebre amb un ordre determinat una petició de vistiplau o d'assignatura. I com que això és molt liós, precisament hi ha un sistema més senzill, que ja veurem, hi ha un sistema més senzill, que és el que podríem dir el gestor de fluxes. No? Sí, aquí podríem nosaltres predeterminar tota una sèrie de fluxes d'assignatura i els podríem recuperar. Per això, surto d'aquí, bueno, ho puc fer des d'aquí també, però podria sortir d'aquí i generar amb una eina que incorpora el port d'assignatures tot un flux molt més senzill. Bueno, el flux serà igual de complicat, però la forma de generar-lo serà molt més senzill. Ara hi entraré també, i no voldria extendre'm molt, perquè bueno, jo crec que és important fer després la part de preguntes, no? Això és més una presentació que no una formació, penso jo. Però sí que crec interessant que veieu qui podria recuperar, per exemple, entraria flux. Si fiqueu flux, us sortiran els fluxos que ja heu predeterminat vosaltres abans. Em podria agafar un. Em podria agafar un, per exemple, aquest sóc jo també una altra vegada, que després hi ha el Jordi, que ha de fer. En aquest cas concret, jo faig un vistiplau, no? Faig un vistiplau i després el Jordi m'ha de fer l'assignatura. Si previsualitzés el flux, es veuria d'aquesta manera. Ja veieu que d'aquesta forma jo crec que és bastant més senzill i és bastant més, si més no, amigable com es pot generar un flux d'assignatura. Per veure-ho més concretament, jo podria generar un flux, anar a qualsevol, no? Per exemple, podríem agafar-ne, afegir un flux. No? Ara podem generar un flux d'assignatura. Aquesta és l'eina de generació de fluxos. I és quelcom tan senzill, veieu que aquí hi ha una zona que és la zona de línia d'assignatura i en podem crear diverses. Això vol dir que envia paral·lelament a diferents persones, els anirà enviant el flux de les peticions d'assignatura. I és quelcom tan senzill com arrossegar la persona cap aquí, i aquí se m'obre, jo podria anar una altra vegada a cercar el meu nom, seleccionaria, i si veieu, és senzill, no? Vull dir, si fos una persona també de l'altra forma també era molt senzill, no? Però clar, aquí podem anar complicant, és que ja vull que una altra persona, després de mi, jo faré una assignatura, després de mi, que sé jo, la Rosa en aquest cas, anem a cercar la Rosa, aquí està, no, la Rosa està, ho tens bé Rosa, tu estàs bé, també vas entrar malament al principi, o sigui, tens dos perfils, eh? Això ho haurem d'eliminar, però la Rosa, veus aquí, que és més ordenada que jo, ho té bé, no? Ara podríem continuar, i ara que la Marta, veus, aquí podríem ficar bueno, una altra persona de l'àrea, que és jo, el Jordi, veus, el Jordi, per variar, podríem introduir el Jordi. Fiquem, per exemple, el Jordi aquí, el aniria seleccionant. I això què vol dir? He generat un flux que jo primer signo, un cop he signat jo se'n va la safata d'entrada de la Rosa, també ha de signar, i un cop ha signat la Rosa se'n va la safata del Jordi, que també ha de signar. Però jo no he de signar, per exemple, m'he equivocat. Doncs clicant aquí, clic, jo he de fer un vistiplau. Estareu d'acord que això és molt més senzill que obrir un parèntesis, ficar B baixa, B alta, tancar el parèntesis, posar el signe de major, no? I llavors ficar... Clar, i tot i així, això és un flux molt senzill. Eh? Aquí és un flux que llanço una línia d'assignatura, però jo podria crear una altra línia d'assignatura amb el mateix flux. És a dir, per exemple, ara jo puc introduir... Ara posarem la Mònica, que sé que està per aquí, la Mònica, eh? Abans m'ha enviat, que també és de l'àrea, està per aquí, ficarem la Mònica. Doncs posem... Entrem, que la Mònica va entrar malament, sí, està malament també. Veus? Com podeu veure, tots els de l'OPAE hem entrat malament. Sí? Menys la Rosa, per algú és la cap, no? Vull dir, la Rosa va entrar bé. Veus? Doncs aquí tenim un flux doble. Eh? Això, tenim un flux d'assignatura que primer enviaríem el document a Francesc i a la Mònica, paral·lelament, la Mònica ja pot signar, però en canvi
el primer enviament, les primeres safates d'arribada, no, d'entrada, ni la Rosa ni el Jordi podrien signar. Fins que jo no hagi fet el vistiplau, i en el cas del Jordi, i que la Rosa hagi signat. I això ho podem anar complicant. Una altra opció, en lloc d'usuaris, podríeu, i això és una cosa que, bueno, que tampoc s'ha de fer a través dels administradors funcionals de l'AENA, que ja en parlarem, podríeu crear, associar els usuaris als càrrecs. És a dir, podríeu fer, que això hi ha departaments que hi estan treballant, en lloc de posar usuaris, ficar càrrecs, posar el director de serveis de no sé què, al baixo. El director, clar, això evidentment ja vol dir que prèviament algú ha d'haver signat aquesta persona aquest càrrec. No? Per tant, hi ha una gestió prèvia. També podeu crear grups. Es pot crear un grup, doncs mira, tota la gent de personal el tinc en un grup i quan selecciono això m'agafa les 15 persones de personal. Us deia abans un cas de fer vistiplaus. No? Doncs, escolta, doncs aquest document tècnic l'ha de fer, hi ha 10 tècnics de l'àrea o del servei que han de fer un vistiplau i és independent qui ho faci. Doncs podríeu agafar aquest grup, seleccionar, crear un grup i subeixeu de cop aquests 10 tècnics. Sí, hi ha moltes combinacions. O podeu crear-vos, que això sí que podeu fer vosaltres, directament un contenidor. Un contenidor és una caixa. Jo entro aquí una caixa, per exemple, en aquest cas concret, i a dintre d'aquesta caixa puc ficar diverses persones. Puc ficar, no sé, agafo... Aquí puc ficar, no sé, una persona qualsevol, potser una la... No sé, la... A veure si trobo algú. Com que estic en producció, intento posar gent que conec, perquè si no podria enviar ara una signatura i rebre un missatge a algú a la Generalitat i diria què és això, no? Per tant, intento posar gent que, dius, que si rep el missatge, si m'equivoco i al final faig enviar, que pot ser, no? Rebin un missatge i diguin... En canvi, si és gent que em coneix, dirà, deu ser Francesc que està fent alguna prova, no? Evidentment és default, per tant, és algú de l'OPAE que no feia que ha entrat, no? Per tant, és la... La Llana, l'he introduït aquí, ara podria introduir una altra persona aquí dintre. Podria introduir una altra persona aquí dintre, que sí, que farem. Ficarem el nostre cap. Hi ha la Ruth, també? Anem a ficar el Marçal. Mira, el Marçal. No? Mira, també. El cap de l'OPAE veig que va entrar bé. O sigui, es veu que el cap de l'OPAE va entrar bé. Ara ficaré el cap de l'OPAE. Sisplau, silenci, és que està en streaming i m'imagino que es deu sentir bastant malament. Sinó. En aquest cas, si us hi fixeu, hem fet aquest flux, l'hem anat complicant, no? L'hem anat complicant. Ara he ficat un contenidor que aquí, o sigui, aquí podria anar posant gent, podria anar posant gent. I de la forma que ho he construït no té molt de sentit, perquè esteu dient, bueno, és que signi aquesta persona i que després signi indistintament aquestes persones. No? Però jo podria canviar-ho i aquí que posava tots, ara ho he canviat i diu només un. Això és allò que us explicava abans. No? Pot ser que signi aquesta persona i després hi hagi un grup de persones que per passar el següent pas, alguna d'aquestes hagi de fer una actuació. Que en aquest cas he ficat que sigui signatura, però podria ser tranquil·lament que un faci el vistiplau i un faci una signatura. No? I qualsevol d'aquestes persones, bueno, és un contenidor, la idea és aquesta. No? Aquesta persona fa una actuació, després hi ha un grup de 10 persones o de 15 o les que siguin que estan a dintre d'una capsa, i qualsevol d'aquestes persones, només que actuï una, ja passaria a la segona fase. No? És a dir, cada quadrat d'aquests, imagineu-vos que va passant a una safata d'entrada diferent, no? va saltant la petició. A veure, ficarem a veure com queda això, ficarem prova, no sé, prova 04, guardarem aquest flux, i hem guardat el flux, ara aniríem a la redacció i ara veurem com ha quedat aquest flux, perquè veieu que si l'haguéssim de fer manualment, és aquest, em sembla que és aquest, bueno, si haguéssiu de fer això manualment seria bastant complexa. Segurament jo ja hagués perdut per aquí i hagués ficat alguna coma d'aquelles que sempre poses i ho trenca tot, bueno, o hagués deixat algun vistiplau, etc. Per tant, recomanació per fluxos una miqueta, jo diria fins i tot poc complicats, millor anar a aquest gestor de fluxes i generar-ho des del gestor de fluxes, la petició de signatura. Bueno, com veieu, aquí hi ha definit els destinataris. Aquí posaríem, com en qualsevol correu electrònic, aquí ficaríem l'assumpte, seria el títol. Això, si us recordàveu, quan jo estava amb el barret de signatari, era el títol de la petició. No? Es volia aquí. Aquí hi hauria un missatge, bueno, ficaríem qualsevol missatge de prova. Això també es visualitzava... El signatari o la persona que fa el vistiplau ho pot visualitzar.
I, bueno, i aquí adjuntaríem els fitxers a signar. La restricció de 19 megas, que ho repetim més d'una vegada, amb un màxim de 5 fitxers, que és la suma dels fitxers de Nexus i fitxers a signar. Jo m'imagino que el cas d'ús típic serà un fitxer a signar i, com a molt, bueno, i els 4 annexes. Això crec que serà el cas típic. Això no vol dir que aquí pugueu ficar 5 fitxers a signar. Com us deia la Rosa, llavors no fa una signatura per cada document, sinó que fa una signatura de l'embolcall. Sí, imagineu-vos una capsa que la tanca i a dintre hi ha els documents. El que està tancant és la capsa que embolcalla els documents. Bueno, això és un tema que gestionarà després aquests documents. No? Serà un altre, és un altre assumpte. No? Aquí hi ha una ajuda que, bueno, que us diu els fitxers acceptats. En principi, bueno, hi ha tota aquesta relació, ja s'ho podeu imaginar, tot el món de l'Office, tot això s'accepta. En determinats fitxers, si pot, els transforma a PDF. Altres no, altres seria en un format que fos, bueno, que no es pogués transformar. Però si ho pot transformar, la mateixa eina ho transforma. Si jo, ara no, agafaré un PDF el que trobi, no? Però si jo agafés ara un Word, per exemple, em sortiria un missatge de dir ara això es transforma automàticament a PDF. Adjuntaríem el fitxer. I aquí, no sé, m'he baixat abans fitxers, però no sé ni on els tinc. Aquí suposo que l'escriptori. Aquí ho tenim, presentació, era fàcil, eh? Presentació. Per exemple, agafarem una resolució que és un document en Word. Doncs crec que l'he agafat ja. Això pot ser que... Això no em fa gaire res. Bueno, teòricament va més ràpid, eh? No, va més ràpid, va. Bueno, ja ho veieu aquí, eh? L'ha transformat. Si us fixeu, abans era un document Word, l'ha transformat en PDF. Generalment us surt un missatge. Jo suposo que és el missatge aquest que diu si no el voleu tornar a veure, cliqueu que no el voleu tornar a veure. Devia clicar en algun moment que no el volia tornar a veure, però si és per primera vegada us sortirà un missatge que us dirà aquest fitxer es transformarà a PDF. Ah, el teniu aquí, no? I aquí podria adjuntar, bueno, els annexes que fossin necessaris, eh? Això és la redacció simple. Tampoc és gaire complicada, ja veieu, eh? És introduir els destinataris. El que heu de pensar abans, òbviament, és el flux de signatura que heu de fer. És la part més complexa, eh? No té res més. No? Si fos una redacció avançada, ja us he dit abans que és la redacció simplificada o la normal, no? Amb una sèrie de camps afegits. Quins camps? Destinataris de la comunicació interna. Què vol dir això? Això vol dir que potser a vosaltres us interessa que hi hagi persones que no participen del flux de signatura, però que us interessa, pel motiu que sigui, que n'estiguin informats de quan acaba aquest flux de signatura. No? Sí. Imagineu que al subdirector li interessa saber que aquest expedient ha acabat i el cap de servei l'ha signat i tal. No? El podríeu posar aquí. Podríeu posar un correu electrònic, bueno, el cercaríeu igual que abans, el seleccionaríeu i aquesta persona, quan entrés en el seu portasignatures, ja veureu que hi ha una pestanyeta aquí a l'esquerra que posa comunicacions internes. Doncs ell rebria una comunicació. Eh? Una comunicació que li estaria indicant bueno, hi ha aquesta petició que es va generar al seu moment que ha acabat. Ho posaríem aquí. Més coses. Enviar de forma independent a cada un dels destinataris. Això és com una forma de... Imagineu que he generat un flux de signatures a 10 persones independents. Eh? Allò que faig 10 línies de signatures i a cada línia poso una persona. Si llenço aquesta petició, vol dir que el mateix document me'l signaran les 10 persones. Independentment de l'ordre, pot signar un, com que són línies de signatura independents. Bueno, quan... Si clico aquesta opció d'enviar de forma independent, és que en genera 10 documents i cada document signat per la persona que hi hagi... És com si fes 10 peticions individuals de signatura. És una forma més senzilla d'aprofitar amb una petició fer 10 peticions. Bueno, seria clicar aquí, eh? Clicar aquí. Més coses. L'assumpte, referència, bueno, això és la típica... És un camp que es posa moltes vegades no? per cercar aquesta petició més endavant. No? Aquí podríeu posar, si no ho heu posat a l'assumpte, doncs expedient, no sé què, seria un camp bàsicament de cerca. No? Més coses. Data de caducitat. Us recordeu que abans, la primera que hem vist, hi havia una data de caducitat. Doncs la podria indicar aquí.
Aquí se m'obrirà, bueno, ja veureu, un calendari que jo podria, bueno, aquesta petició que em caduqui demà passat. I afegim metadades. També crec que la primera petició que us he ensenyat, hi havia un camp que posava tipus de document, contractació. Pues és que jo, quan havia generat aquesta petició, ho havia afegit aquí. Havia afegit aquesta metadada, que està mal dit, que està mal dit, no és ben bé una metadada, sinó que bueno, és una etiqueta de la petició, que ens servirà més endavant per fer cerques en la petició. Per exemple, és quelcom tan senzill com, podríem dir, doncs, tipus de document o qualsevol cosa, no? Tipus de document, tipus de document, o tipus d'expedient, el que sigui necessari, no? Pues aquí és un document que sigui de recursos de recursos humans, no? Doncs enviem la metadada i ja, bueno, és com, bueno, aquesta petició té més a més aquesta informació addicional que identifica també la petició. Això té sentit després si volem fer cerques. Volem que hi ha cerques avançades, que un dels camps de cerca és la metadada. Pues, bueno, seria utilitzar això, Si volguéssim adjuntar més fitxers, adjuntar annexes, etc. I aquí hi ha tot un sistema d'avisos. Això què vol dir? Això què vol dir? Que hi ha la, és a dir, jo aquí he indicat que no vull rebre notificacions. També està mal dit, notificacions. Jo crec que hauria de ser comunicacions, perquè si no pensarem en les notificacions més nostres. No? Aquí jo li estic dient quin nivell de comunicacions vull jo, que estic generant la petició, rebre. Jo aquí li dic que cap. És indiferent, no? Però jo podria indicar, doncs, escolta, doncs vull que m'avisis, si és un correu electrònic que t'envia la teva bústia corporativa, en gencat.cat, t'envia una... i et diu, doncs mira, ha acabat el flux, t'enviaré un correu i ja s'ha acabat el flux. Però escolta, m'interessa que aquest flux, perquè és molt important pel que sigui, està més informat. Doncs pots arribar al nivell que t'avisi de quan una persona l'ha llegit. Jo al principi, quan hi he entrat a la petició aquella, el fet d'entrar vol dir que l'he llegit, en canvi l'ha estat. Em pot avisar no solament quan l'he llegit algú del flux, sinó quan algú ha fet el vistiplau o ha fet la signatura. O sigui, em pot avisar, em pot matxacar, podríem dir, en correus electrònics d'aquella petició. Si és una petició de 10 persones, imagineu-vos si fico el màxim, és a dir, que m'avisi de la lectura, la signatura, el vistiplau, el rebuig i la finalització del flux, contínuament rebre correus electrònics que em aniran monitoritzant aquesta petició. Aquest és el nivell de notificació, de comunicacions que rep la persona al peticionari. Sapigueu que tots els usuaris del portasignatures teniu preconfigurat, que podeu vosaltres també modificar, un nivell d'avisos. D'entrada, això ho variarem segurament, el podeu canviar vosaltres, ja veureu, entrarem un moment amb el menú personal i teniu precisament el nivell d'avisos baix, mig i alt. El baix és que us avisen quan teniu quelcom, ja us ho he dit abans, quan teniu quelcom en la safata d'entrada. Clar, si vosaltres sou una persona que està fent una petició i al mateix temps en el seu perfil té determinat un nivell de comunicacions baix, podríeu dir quina preval, no? Òbviament, quan feu una petició, preval aquesta. Però si no esteu fent una petició, sinó que esteu actuant com a signataris, prevaldria el perfil que teniu predefinit vosaltres. Que ja hi entrarem, un momentet. A veure, la redacció no té res més. És això, ja ho veus que és, clar, òbviament és una miqueta més complexa que fer una signatura, però bueno, però jo crec que tampoc és... L'eina en si jo crec que és bastant usable, no té gaire... Aquí, bueno, i acabat, estic d'acord amb tot, bueno, què faria al final? Doncs enviaria la petició. I jo crec que amb això, amb el portasignatures, ja m'ha explicat el 99%. Ara, molt ràpidament, perquè veig que ja són dos quarts i cinc de dues, us explicaria ja les quatre funcionalitats del menú aquest lateral i una miqueta quatre coses del vostre perfil personal. Ara se suposa, bueno, que vosaltres ja heu redactat, ja heu enviat, jo aquí, clar, quan enviés, automàticament rebria jo un correu electrònic i he enviat això, i un correu electrònic els primers que estan en els diferents fluxos de signatura. De les línies de signatura, els primers rebrien a la seva bústia corporativa el correu electrònic, amb un link que els permet accedir en el port de signatures. Bueno, seria el link a l'adreça d'internet. No? I ara, si em permeteu, faríem un repàs ràpid al menú lateral, no? Aquest menú lateral a l'esquerra, que com us he dit abans són els links ràpids d'accés a les diferents funcionalitats del portasignatures. Redactar, ja us ho he explicat, no hi entraré més, safata d'entrada, bueno, ja ho veieu, és la primera pantalleta que veieu on teniu la relació de peticions, esborranys,
Això també és com el correu electrònic. Et genera, a no ser cada, això ho sabrà més la Marta que jo, o sigui, cada 3 minuts o cada no sé quan, va generant un esborrany de les peticions. Això és típic per si, bueno, si surts del port de signatures i no s'ha acabat la petició, doncs la tindries en aquest esborrany. No? Prioritzades. Això, si us hi fixeu, en la safata d'entrada, a les peticions, aquí, no sé, és que no sé si ho veieu gairebé, aquí, depèn de la resolució, hi ha com una estrelleta que aquí podeu, això també ho té el correu electrònic, és allò de marcar per fer el seguiment, i ara jo podria anar seleccionant això, i això és una marca, no? Imagineu que teniu un col·laborador, tenir una persona que té el rol de col·laborador, pot fer això. En la vostra safata d'entrada li pot dir, en el seu cap li pot dir, doncs mira, t'he seleccionat les prioritzades perquè les signis abans, no? Doncs ho podries fer aquí. I les pots veure a la safata d'entrada o pots anar directament a una finestra, això seria un zoom, no? De les que estan prioritzades. Jo aquí he entrat, ara em sortiran totes aquestes, són prioritzades. Fixeu-vos a més que em diu totes les que estan prioritzades amb independència que les pugui signar o no les pugui signar. Aquestes les puc signar o puc actuar o fer un vistiplau, no ho sé. No? Tinc el checkbox per fer-ho. I aquestes altres, no sé, són o bé que jo estic pendent de tot esperant que m'arribi, és a dir, sóc el tercer del flux i encara no he signat o no he fet el vistiplau l'anterior, o bé al revés, pot ser que jo hagi signat però el flux encara no ha acabat, seria el cas del pendent. No? Però en tot cas eren prioritzades. Més coses, pendents. Bueno, aquí crec hi ha un ajut integrat, no? Que quan us poseu amb el ratolí damunt, bueno, us dono una ajuda, si fiqueu. Pendents, peticions que jo ja he signat, aprovat, no? He fet el vistiplau, no? Però estic a l'espera que altres usuaris intervinguin. Doncs en aquest cas concret, en tinc un parell, sempre som els mateixos, tinc un parell de, bueno, que jo ja he signat, ja he fet la meva actuació. Per exemple, en aquest cas, crec, no sé si era el cas que havíem fet abans, jo ja he fet el vistiplau i ara la Marta hauria de fer la signatura. Estaria en la safata d'entrada. Jo ho puc detectar anant aquí. I el mateix, però a l'inrevés, tot esperant. És a dir, en aquest cas és com la Marta, no? Jo soc, bueno, en aquest cas només soc jo, no? Tot esperant. És que, com us està indicant aquí, peticions en les que em trobo a l'espera que destinataris que es troben per davant meu signin o donin el vistiplau. Si aquí hi ha una persona, jo no puc fer res fins que aquí, no sé qui, fins que el Jordi no hagi fet el, segurament tenia un vistiplau, hagi fet un vistiplau. Més coses. Completades, ja ho heu vist abans, quan una petició està signada, és a dir, l'última persona del flux l'ha signat o fet el vistiplau, passa a ser completada. La tindríeu aquí. I què us permet aquí les completades? El que us permet és arxivar-la. Això, el següent pas de completades, bueno, és arxivar-la. Més, rebutjades, tres quarts del mateix. Podríem signar o donar el vistiplau en funció del nostre rol o rebutjar. Pues aquí tindríeu totes les rebutjades. Aquí l'única diferència és que en qualsevol petició d'aquestes que s'ha rebutjat us sortirà el motiu del rebuig. Si recordeu que us deia allà, podeu indicar el motiu per qual això està rebutjat? Doncs seria aquest groc, no? Aquest color no és gaire corporatiu, el tenim aquí. Rebutjades, caducades, el mateix. Aquí no sé si en tinc alguna posada. Per exemple, aquesta, és una prova precisament per caducar. No? Això és una prova que ja ha caducat. Això és una petició que ja va caducar. I abans us deia, ni que estigui caducada, és una caducitat una mica falsa, no? Perquè la pots ressuscitar. És a dir, tu pots dir, bueno, havien de signar 10 persones, n'han signat 9, pel motiu que sigui ha caducat, bueno, pots recuperar aquesta petició. Entraries, ja us ho podeu imaginar, hi haurà un botonet que et dirà, doncs mira, ara pots ressuscitar, no posa, no? Però pots descaducar, diguem, aquesta, reactivar petició, això és més tècnic, no? Reactivar petició, doncs pots reactivar la petició. Com que ho havia generat jo, això, tinc l'opció de modificar el flux, bueno, d'eliminar la petició, etc. Més coses, arxivades. Bueno, no és ben bé un arxiu, però teòricament les peticions completades les podria arxivar i estarien aquí. Recordeu que això, en la propera versió que pugi a producció, no tindrà el document signat. Això no ens cansem de... Segurament farem anuncis a l'intranet i tal, i enviarem missatges a les àrees d'organització, que no hi haurà el document signat. Aquí el que veureu serà el flux. Veureu això, Això va bé perquè podeu veure els vistiplaus, que recordeu que els vistiplaus, les mosques, no estan en el document PDF, no hi estan, però aquí sí que podríeu, no és un bon cas aquest, veig, però aquí sí que podríeu veure tota la relació de persones que han intervingut en el flux. I podríeu veure que han fet el vistiplau, que han signat, etc.
Més coses, i això ja estem bastant a les últimes. Les cerques. Hi ha una cerca general. És a dir, aquí podria jo posar qualsevol cosa i em cercaria, crec que és a l'assumpte, al remitent, i em trobaria totes les que jo, és a dir, totes les peticions que tinc en el meu perfil, me les trobaria. Però després hi ha una cerca avançada, que ja us podeu imaginar que és anar introduint condicions de cerca. Pues que el remitent sigui fulano de tal, no? que l'assumpte sigui, que contingui a l'assumpte la paraula contractació. Jo que us deia abans, que hi hagi una metadada, que hi hagi una etiqueta que sigui de recursos humans. Pues tot això serien filtres que podríeu anar introduint i podríeu fer cerques. No ho farem ara perquè tampoc és el moment, però que veieu, és el filtre, aniríeu generant això, un remitent, no sé què, que hi hagi, en funció del primer camp que escolliu, òbviament determina els següents camps. No? Si escolliu un camp numèric, al final us demanarà un valor numèric. No? És a dir, aniríeu fent, ficaríeu més, això us aniria afegint els filtres de cerca i al final, quan els tinguéssiu tots, quan haguéssiu construït la vostra cerca, cercar. I us sortirien les peticions que teniu en aquell moment en el portassignatures. Peticions que poden ser de qualsevol. És a dir, pot cercar entre les prioritzades, entre les pendents, tot esperant, és tot l'univers que tingueu vosaltres. Els meus filtres. Els meus filtres és una d'aquestes cerques que heu generat que la voleu conservar. Sí, si hi ha una cerca, això està pensat, jo penso molt en el col·laborador i el seu cap. No? Dir, pues, escolta, si vols saber totes les de contractació que han fet aquest mes, pues, t'he fet una cerca parametritzada amb aquestes dades. No? Peticions de contractació del mes de març, pues, aquí hi hauria una cerca. Jo en tinc diverses aquí. No? Aquí tinc una cerca feta i ja, el remitent que era la Marta. No? Pues, em sortiran totes les peticions en les quals el remitent és la Marta. Perfecte, n'hi ha bastantes, com podeu comprovar. Per tant, menú de l'esquerra, poca cosa més. Ara seria qüestió si estiguéssim en una jornada de formació començar a fer-la concret, però això jo crec que és necessari en aquests moments. Ara passem a l'altra banda de la pantalla de portassignatures. Com us deia, això d'administració no ho veureu, és a dir, això només ho tenen la gent que és administrador funcional. Aquí teniu un perfil, el menú personal. Aquí són les vostres dades de perfil, que bàsicament és el vostre nom, cognom, el vostre DNI, poca cosa més. Aquí sí que podeu modificar una cosa, que és el que us deia de les comunicacions que rebeu. Abans us deia, vosaltres teniu un perfil de comunicacions, que en principi està preconfigurat com a baix, que vol dir que us avisaran quan tingueu una petició per signar o per fer un vistiplau. Però, escolta, si us interessa modificar el vostre perfil de comunicacions, podríeu anar aquí, i hi ha al mig baix fins i tot un butlletí que us pot enviar amb una periodicitat determinada de les peticions que aneu rebent, etc. Això és modificable. Més coses. Les delegacions, allò que comentàvem abans, no? Que potser té certa... No? Vosaltres podeu delegar amb una altra persona i podeu determinar el rol que té aquesta altra persona. Hi ha des del rol més amb menys permisos, que és el rol de col·laborador. El col·laborador és aquella persona que no pot, cap d'aquestes persones pot redactar una petició en nom vostre. Sí, però està pensat que el col·laborador us pugui ordenar la safata d'entrada. No? Allò que us deia, doncs agafo i les prioritzades, us genero una comunicació i faig un filtre perquè pugui cercar ràpidament, és l'assistent, imagino, del càrrec, no? Que li arregla. Jo diria que li arregla, de fet, aquell porta signatures negre o vermell, doncs és la persona que li està arreglant. No? Tindria un rol de col·laborador. També es pot fer el rol de vistiplau i el rol de signatari. Clar, això dependrà del cas concret. No? És a dir, una persona que pot fer vistiplaus en nom de l'altra persona. Aquí també podeu ficar filtres. Pues, escolta, aquesta persona només pot fer el vistiplau amb els expedients que m'arribin de contractació. Això es pot indicar. També podeu indicar que aquesta delegació tingui una data de caducitat. Això és el cas típic, que potser és el cas més que nosaltres veiem com a cas d'ús més usable, que és el cas de marxeu de vacances. No? Pues aquests 15 dies jo me'n vaig de vacances i un company que també és tècnic farà els vistiplaus. Doncs li faig una delegació que aquesta persona pugui fer els vistiplaus durant aquests 15 dies. Això ho indicaríeu per aquí. Si entréssim aquí, bueno, jo tinc, per exemple, jo he delegat a Jordi amb una sèrie de coses que començava el dia 9 que està expirada aquesta delegació precisament, no? I acabava aquesta data. No? Aquí podria entrar a la delegació com la vaig fer i si hi havia criteris o no hi havia criteris. No? I en canvi jo estic delegat, fixeu-vos que quan he entrat al principi em permetia entrar o bé amb el meu perfil o bé amb el d'una altra persona. És perquè hi ha una altra persona que m'ha delegat. M'ha delegat en aquest cas, m'ha fet una delegació de signatura. És a dir, jo fins demà
puc signar en nom d'aquesta persona les peticions que li arriben. O fer un vistiplau. Jo crec que això té sentit sobretot per fer vistiplaus, per fer, vale, o el rol de col·laborador. Més coses, aquí hi hauríem els fluxes, ja hi hem entrat abans, no hi entraré. I aquí és un recordatori, bueno, és un calendari. Aquí, per exemple, m'està indicant precisament que la, hi ha una petició que caduca demà. Bueno, ja m'ho diu automàticament. Però és que jo també podria ficar tasques meves, afegir una tasca. Per exemple, jo em vaig posar que avui tenia formació a l'escola. Pues aquí no es veu, però aquí estava indicat, ahir haguéssim vist això, també indicat aquí formació a l'escola. Bueno, és un recordatori, això ja no és ben bé de porta assignatura sencer. No? I finalment, si jo ara volgués canviar d'usuari, us he dit abans, fa un moment us estava dient que jo estic delegat per una altra persona, podria entrar i canviar l'usuari. Aquí us deia, bueno, que tinc l'opció, si ara canvies l'usuari, diríem el rol de la persona. No? Aquí tindria la relació de persones en les quals jo estic delegat. No? Si entro en el rol de la Susana, perquè veieu com el que puc fer i el que no puc fer. És tot igual, o quasi que és tot igual. El que no puc fer és ni redactar peticions, ni redactar peticions, ni, òbviament, modificar el seu perfil personal, els seus fluxes, els seus fluxes de signatura, les seves jo no puc, sent delegat, no puc modificar les seves delegacions. A veure, per mi amb això crec que ja, veient les cares, n'hi ha més que, més que suficient. No? A veure, són tres quarts de dues i jo deixaria ara obert per, si teniu dubtes, estic jo, la Rosa i la Marta, sobretot en temes tecnològics, i aquí acabaríem. Adeu.